Dijous que ve, un documental revelarà tota la veritat del Polònia. Polònia és una idea meva. Tot el que passa darrere les càmeres. El que vol la Polònia és fer riure. Vine aquí, cabrón! I tot el que pensen els principals afectats. Soc superfan de Polònia. El sexy press, sí. En Sergi i jo érem bessons. Escolta'm, Reina, no t'agrada res, tu. Suspenem les negociacions i us busquem una altra, Anna Gabriel. Desmuntant Polònia, a TV3, dijous que ve.